Doncs avui ens posem la bata d'investigadors per entrar de ple en una hipòtesi, diguem-ne, molt atrevida. I tant, de fet és d'aquelles que sacsegen una mica el que donem per fet. Totalment. Tenim sobre la taula una anàlisi en profunditat d'un article de Carles Campa. Se diu El català d'Itàlia i està publicat a l'Institut Nova Història. I la missió d'avui és disseccionar aquesta teoria que afirma que el català, l'occità i unes quantes llengües del nord d'Itàlia són, o sigui, tècnicament el mateix idioma. Clar, i això desdibuixa per complet el mapa lingüístic que coneixem. Perquè l'autor, a veure, no s'ho treu de la màniga del no-res, sinó que agafa una premissa prèvia de Jordi Bilbeny, aquella que defensa que el català i l'occità són idèntics. I la porta molt més enllà, oi? Exacte, i incorpora el franco-provençal i les llengües galo-itàliques com el piemontès o el llombard. També el lígur i l'emilià romanyol. Vull dir, que planteja un continu territorial enorme. Sí, és un territori vastíssim, i més que calaixos tancats, seria com, no sé, com una reunió familiar on cosins llunyans de sobte s'adonen que sempre han viscut a la mateixa casa sense saber-ho. O com un gradient de color. Si mires el vermell a l'esquerra i el groc a la dreta, semblen molt diferents. Però si mires just al mig, és impossible dir on acaba el taronja i on comença el groc, clar? Aquesta és la idea. L'autor defensa que les fronteres polítiques només són línies arbitràries dibuixades al damunt d'aquest gradient. I per justificar-ho, atenció, es remunta a l'edat mitjana, citant Ramon Muntaner. Ostres, és veritat, la famosa cita de Muntaner. Aquest cronista deia que allò que ell anomenava catalanesc era l'idioma més parlat al món medieval. Déu-n'hi-do! Des de Múrcia fins al Loire i des de l'Atlàntic als Alps i l'Adriàtic. Però, a veure, basar-se en un cronista medieval té unes limitacions evidents. I tant! Una crònica del segle XIV no és precisament un estudi filològic modern. Vull dir, la tendència a exagerar la grandesa del propi regne era el pa de cada dia en aquella època. Exacte. Llavors, com demostra l'autor que aquesta enorme unitat lingüística sobreviu avui dia, més enllà dels pergamins antics? Doncs aquí és on hem de posar la lupa, perquè l'article no utilitza dades científiques ni proves fonètiques de laboratori, sinó que construeix tota la teoria a partir de vivències personals, o sigui, anècdotes quotidianes. Aleshores passa de la història medieval a les converses de bar? Literalment. Explica el cas d'un amic seu que té una reunió amb directius a Turí, ells parlen piemontès, ell decideix parlar en català i, amb l'aclarament de només 12 paraules, mantenen tota la reunió perfectament. Només 12 paraules, quina tela. I també hi ha aquell convidat llombard a un casament. Sí, que escolta tota una cerimònia en català i conclou que no ha tingut cap problema per seguir-la, perquè segons ell és fonèticament idèntic al llombard. I fins i tot esmenten troballes de vocabulari pur. Ah, sí, allò de descobrir que a Bologna utilitzen la paraula got. Clar, exactament. Això del got té gràcia. Però em porta l'exemple més gràfic de tots, que és la cançó popular piemontesa. Ah, la frase escatològica. Sí, la de t'aixafarés, collons, que es pronuncia gairebé igual que en català. I quan ell explica a l'interlocutor italià que ho ha entès a la perfecció, l'altre es queda, doncs, a quadres. I aquesta reacció de desconcert, fixa't, revela molt més del que sembla. L'autor mateix admet que el patró que més es repeteix en totes aquestes interaccions és la sorpresa. Clar, no s'ho esperen. Gens, i això ens indica una gran distància psicològica. Hi ha intercomprensió estructural, sí, però el grau de desconeixement mutu és tan alt que viuen convençuts de parlar llengües completament estranyes. I això posa de manifest el gran salt argumental del text, no? Entendre's en un casament està molt bé, però no equival a demostrar tècnicament que es tracti d'un sol idioma. Cert, hi ha un abisme enorme entre l'anècdota i el rigor d'una ciència filològica. Però l'autor és plenament conscient. De fet, l'article culmina amb una crida a l'acció reclamant justament això. Estudis rigorosos, oi? Exacte. Reclamar estudis científics per demostrar-ho de forma incontestable i buscar-li, si cal, un nom comú d'urgència. Bàsicament, utilitza la provocació de l'anècdota per forçar la lingüística a replantejar-se els seus límits. El text ens obliga a qüestionar per què i com tracem les línies entre dialecte i idioma.
Sí, i ens mostra com les fronteres polítiques i les estructures d'estat invisibilitzen una continuïtat cultural que al cap i a la fi sobreviu de forma discreta a peu de carrer. Totalment. És un debat viu sobre com ens relacionem amb els veïns i com percebem la nostra pròpia realitat lingüística. Així que quedem-nos amb una incògnita per tancar la inversió d'avui. A veure, Si demà mateix la lingüística demostrés, amb dades inqüestionables, que tot aquest continu, des de l'Atlàntic fins a l'Adriàtic, és tècnicament el mateix idioma, com reescriuria això el mapa de la identitat europea i fins a quin punt trontollarien les nostres lleialtats nacionals?